perquè crec, el Maco ja ho crec, però estic segura que ells també, que és la part interessant, no? No es com, sinó es què. Però bueno, sent molt breu ja que m'ho demanes, me mor d'enveja, m'estic posant verda segurament, cap en Josep Maria perquè té editorial i té representant i es pot permetre venir aquí sense un llibre. Ja m'agradaria això, us ho dic així d'alt i clar i amplificada per la ràdio, val? Això seria fantàstic. Però ja ha arribat un moment del món editorial, igual que en Xavi, vull dir, nosaltres fa relativament poc temps que publicam, amb el meu cap 5 anys, ell deuen ser 3, es ve, no? Més o menys, por ahí. I veig, el que jo m'he trobat és que hi ha gent de qualitat, com en Josep Maria, que va arribar en una època recent, però anterior a això, que publica i segueix publicant i té aquest gran luxe de poder-se permetre treballar només per una editorial i fer només la seva feina, aquesta que jo també voldria fer amb exclusiva, que és escriure, no corregir, no maquetar, no dissenyar, no fer publi, no fer factures, no fer totes d'alt a baix de burocràcia que hi ha darrere de tot això. Això jo no m'interessa, ja m'agradaria jo poder dir el que ha dit en Josep Maria, m'encantaria. Però fa 5 anys, 5, que escric contínuament editorials, contínuament agents literaris, contínuament a tota casta de coses relacionada amb el món literari culte, perquè jo no aspiro a ser carn de batalla, vull realment entrar dins el món de la literatura, així de clar us ho dic, amb tota la meva ambició, i me trobo les portes tancades. Perquè no et llegeixen. No et llegeixen. Si no vas enxufat de per qualque banda, ara els nous no et llegeixen. Els agents literaris, si no hi veuen negoci, t'ignoren. I així, és una porta tancada darrere una altra. Per tant, per jo, visc que Amazon, malgrat sigui una multinacional asquerosa, si no fos per Amazon, no hauria arribat a 8 llibres. No hauria arribat absolutament a cap. I això també m'ha permès créixer, perquè el meu primer llibre està prou bé, bueno, n'estic bastant orgullosa, però cada vegada que he anat publicant una altra i una altra i una altra, he anat explorant nous camins, he anat fent noves coses i sempre me trobo que les úniques ofertes que m'arriben són editorials que realment no són editorials, són pseudoeditorials, diguem-ne impremtes, on tu poses els doblers, ells no arrisquen absolutament res i ben igual ets tu que tens que fer tota la feina de publicitat i desenvolupament del producte. Llavors això ni m'interessa ni en el meu cas concret ho necessito, perquè per sort, a més d'escriptora, quan era joveneta era correctora de proves. Llavors, jo me corregeix, jo me maquet, jo me disseny i jo m'ho faig absolutament tot. En sé, sí. M'agrada, no. Pogués triar, seria Josep Maria Quintana. Així de clar. I ja he acabat amb aquest tema, no diré res més.